El pas a nivell ha estat un... El soterrament dona pas a la reformulació completa d'aquest espai alliberat per les vies del tren i a la dels seus espais adjacents, com és el cas del Parc Nadal o la finca Pins d'Or. Sempre mantenint la memòria històrica d'aquests espais icònics de la ciutat a través de la seva integració en el nou pla urbanístic. En l'àmbit C ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via entre el passeig de Comte de Vilardaga, on actualment es troba el pas a nivell, i l'actual estació de tren. En l'àmbit d'edificacions, els tres projectes proposen actuacions al barri de Roses Castellvell, més concretament a la finca de Pins d'Or, amb diferències entre els tres projectes. El passeig del Samuntà preveu la construcció de dos nous edificis. Un d'aquests serà un equipament de baixa alçada, delimitant amb la perllongació del carrer de Joan 23. I l'altre edifici serà de mitjana alçada i destinat a l'habitatge i es troba en paral·lel al carrer de Roses. La seva planta baixa tindrà ús comercial. El Gran Verger preveu quatre nous edificis d'habitatges. Dos d'aquests edificis són unifamiliars i de baixa alçada i delimiten amb la perllongació del carrer de Joan 23. Els dos blocs d'habitatge restants són de mitjana alçada i es troben paral·lels al carrer de Roses. Delimitant amb la nova avinguda, aquesta proposta preveu un nou front comercial i d'equipament sota les dues cases unifamiliars catalogades de la finca Pins d'Or. Finalment, el projecte Rambla Major preveu un nou edifici d'habitatges. Aquesta serà de mitjana alçada i es trobarà paral·lel al carrer de Roses. La seva planta baixa tindrà ús comercial i d'equipament. Delimitant amb la nova avinguda, aquesta proposta preveu un nou front comercial i d'equipament sota les dues cases unifamiliars catalogades de la finca Pins d'Or. Tots tres projectes preveuen la rehabilitació de les cases unifamiliars històriques de la finca Pins d'Or i es destinaran a l'ús d'equipament. Pel que fa a les actuacions en l'àmbit d'espai públic en aquest tram de la nova avinguda central, el passeig del Samuntà preveu un pas de circulació exclusiu per a autobusos. El Gran Verger no preveu cap pas de circulació de trànsit rodat i el projecte Rambla Major preveu un pas de circulació restringit. Totes tres propostes preveuen un espai d'ús cívic en aquest tram, incorporant arbres, preveient zones d'ombra i habilitant zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la connexió d'ambdós costats de la via, totes tres propostes preveuen la continuïtat al mateix nivell entre el carrer de Roses i la plaça de l'estació. En referència al Parc Nadal, les tres propostes preveuen la transformació de l'espai obrint-lo a la nova avinguda. En el cas del projecte El Gran Verger, l'espai del Parc Nadal quedaria exposat a la nova avinguda. El projecte El Passeig del Samuntà també proposa una rambla ajardinada situada entre les cases històriques i el nou edifici d'habitatges, que connecta la finca de Pins d'Or amb el Parc Nadal. El projecte Rambla Major proposa dues rampes enjardinades que connecten la finca de Pins d'Or amb el Parc Nadal, situades a costat i costat de les dues cases històriques. En el cas dels projectes El Passeig del Samuntà i El Gran Verger, la circulació de bicicletes en aquest tram de la nova avinguda es proposa pel costat riu respecte del nou traçat del tramvia, mentre que el projecte Rambla Major proposa la circulació de bicicletes pel costat muntanya. Totes tres propostes preveuen la pacificació de l'avinguda del Comte de Vilardaga, tot mantenint un únic pas de vehicles. Recordem que la comparativa dels tres projectes d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre cadascun d'ells, exposant de forma neutral les aportacions de les tres propostes en termes d'edificació i espai públic.